Hola, bona tarda, som de Bert i Joan Pere, fem quart de primària i som de l'escola Garbí. Durant aquests últims trimestres hem fet robòtica i ara ens ensenyarem, abans de fer el nostre projecte, ensenyarem uns treballs que hem fet. El primer de tots és amb un robot d'un sensor de llum. Hem fet un programa bastant bàsic, que és un bucle associat a dintre una bifurcació associada a un sensor de llum, i que si veu negre farà un gir sobre punt cap al blanc i si veu blanc farà un gir sobre punt cap al negre. I ara ho comprovarem. El que fa aquest robot és anar seguint la línia sempre i anar a buscar el disc. I mai s'acaba. Aquest és un programa més complex, que el que és exactament el mateix però millorat, però que el que canvia és que el bucle al final de tot s'associa a un sensor ultrasònic i que quan detecta un obstacle a menys de 20 centímetres surt del bucle i posa la frena. Aquest programa és una millora de l'últim i que el que fa, té tres passes i el que fa és que quan veu un terme mig entre el blanc i el negre, o sigui gris, va recte. I que en diferència de l'últim programa és que aquest pot llegir les interseccions que quan els dos sensors pot veure negre. A part d'això també pot tenir tres passes com en l'altre programa. I ara ho ensenyarem. Aquest robot l'hem d'empenya perquè si no no pot seguir el programa. També volem unes maletes lògiques que el que fa és que si estan en veritat pot sortir des d'aquí i això ho hem triplicat perquè pugui saltar les interseccions. La primera salta, la segona gira cap a l'esquerda i la tercera para. Està oberta,
rastreja i salta interseccions, la primera la salta, la segona gira, que vol costar, la tercera gira cap a l'altra, i quan arribem a aquest punt, que és quan ja ha girat a l'altre costat, fa aquest, executa això i això a la mateixa vegada. Ara us parlaré de què és això. Això que fa és, diu, posa una maleta que és pilota, que si la pilota està, que no, està fals, i llavors aquí, si el sensor ultrasó, que és aquest, detecta que està, sap que està. I aquí és el que s'executa al mateix temps que això, és que rastreja fins a la intersecció, frena, posa una maleta a fals, entra en un bucle i si hi és la pilota, diu object detected, baixa la pinça i surt del bucle. I si no la té, diu no, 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 fins que està la pilota i l'agafa i torna a fer un recorregut i al final deixa la pilota. I ara us ho ensenyarem. Primer és la primera, la segona gira, la tercera gira cap a la tercera, la agafa i llavors se'n torna fins al punt de partida i això. I ara, si li traiem la pilota, diu no, fins que la prova i agafa. I aquí fa el mateix que el primer cop. Vull fer una partida i fer la prova. I això és el que hem fet durant les classes de robòtica. Moltes gràcies per acusar-nos.